amb tres capsetes i uns quants botons. Amic fa un tren amb en cinc segons. Sona un xiulet a l'estació i així comença aquesta cançó. Se sent un tren que es va acostant, ve de molt lluny, és especial. El maquinista és pastisser, va fent galetes pels passatgers. Ja pots venir.